I un altre exemple senzill de contextualització seria utilitzar els escacs mutants per Carnaval, dient que les peces es disfressen. Els escacs mutants, m'agrada aquest concepte. No hi has jugat mai? No, és un joc això, és una variant dels escacs. És una variant com pot ser el come-come. Aquesta variant és simplement que les peces es mouen segons la peça que hi ha a la columna a l'inici. Per exemple, si col·loques el cavall a C3, passa a moure's com un alfil. Ostres! Els peons sempre es mouen igual, però les altres peces, segons la columna que estan, canvien. Carai, aquesta no la coneixia. Coneixies tu, Vladi? És una variant curiosa. Alguns nens els agrada i altres no, però per Carnaval té més sentit. Justament. Això m'encanta. I a part d'això, doncs, aplico també conceptes que aprenc al dia a dia, estudiant de primària, com per exemple els principis del DUA, que és el disseny universal d'aprenentatge, i utilitzant diferents representacions a les classes. Pot ser, per exemple, la visual, utilitzant el tauler, el mural, llibres, fitxes, vídeos, i anar canviant. L'auditiva amb cançons, algunes experiències, com per exemple el que he fet avui de portar la millor copa que he guanyat mai, que ha sigut cada tercer de Catalunya sub-20, i llavors posar-la a l'orella i veure què passa. Això potser no seria tant d'escacs, però són curiositats que els nens es queden i els agrada. Totalment d'acord. I així també és una mica de física, per exemple. No, els nens es queden amb aquestes coses, eh? Mira, avui, ara, precisament, jo també vinc de fer una classe i se m'ha corregut un joc que l'han disfrutat moltíssim. És una partida normal, se m'ha corregut avui abans de fer la classe, una partida normal, però en un moment donat, jo dic, quan ja han començat a menjar-se alguna peça, dic, stop. Llavors fan un pedra, paper, tisores. El que guanya pot agafar la peça que li hagi menjat que vulgui i ficar-la a la casella que vulgui. O en algun moment també, en lloc de ficar la peça que vulgui, treure la peça del rival que vulgui. I bueno, s'ho han passat pipa. Penso que aquestes tècniques que surten una mica que van més enllà del joc, a la canalla especialment els ajuda moltíssim, perquè ho acaben vivint com encara més un joc i van assimilant moltes coses. Sí, motiva, i aquesta iniciativa em sembla molt interessant, la que comentes, i per exemple, alguna iniciativa més extesa que ho aplica pot ser les cartes de la sort. Per exemple, a mi m'agraden molt les d'Edami, on està tot molt sintetitzat. Les d'Escrimat també són interessants, però són una mica més difícils de comprendre. Les d'Edami són més clares.